continuem amb el tema que m'ha portat fins a Alacant, els arbres monumentals. M'he quedat amb ganes de saber-ne un poquet més, així que he quedat amb Daniel Climent, que és etnobotànic, perquè ens conté moltes més curiositats. Daniel... Ui! T'ha assustat. Escolta, que he vingut a veure't ja que em parles dels arbres monumentals que teniu ací a Alacant, que mira que hi ha i que queda tan preciós a la ciutat, veritat? Són un dels ornaments més agradables des de molts punts de vista. Uno, perquè són arbres que a voltes marquen l'espai. Delimiten, diuen aquí estan estos arbres i està, per tant, un eix de la ciutat. En ocasions, arbres d'estos han tingut també una funció d'estatus, o bé una institució, com podria ser la Diputació, una persona, diguem, de suficients recursos, i portar-los a la seva finca i dir, ei, així estic jo, i mireu tot el que tinc, no? D'on venen, per exemple, els ficus per on estem passejant ara? Això és un parent de la nostra figuera. Ah, sí? La nostra és ficus carica, i este és, per exemple, ficus macrofila. Per tant, nosaltres tenim una representació mediterrània, però que de tota la Mediterrània, que són les figueres. Les figueres precioses. En poca broma, però això eren milers de varietats, milers. Són arbres que han escampat molt les arrels per evitar que les sals minerals se'n vagin amb la pluja. Trobem d'arbres monumentals a Alacant uns 50 aproximadament. Com les araucàries. Aquestes que tenim aquí, sobretot, venien de l'illa de Norfolk, allà proper de Nova Zelanda. També de l'araucària, que seria Xile. Per això es diuen araucàries. Què representa per a la ciutat d'Alacant tindre tot aquest patrimoni arbori? Hauria de representar que és un motiu d'orgull per a una ciutat, com la valoració d'allò que és un patrimoni que caldria, per suposat, reviscolar. Esperem que li donen la importància que cal a aquest patrimoni arbori que tenim ací a Alacant per a que les futures generacions es puguen viure. Veritat, Daniel? Això esperem. I a la pròxima fem un passeig més llarg, que m'agrada molt, eh? Sí? Sí, vinga, va. Molt bé. Ens vegem, Daniel. Perfecte, Gràcies. adéu. Adéu.